En aquest capítol parlarem dels efectes inesperats de l'eficiència sobre el consum de recursos. N'hi ha prou amb ser eficient per ser sostenible? És habitual pensar que l'eficiència és la paraula màgica per assolir la sostenibilitat. Ara bé, si consumim menys per fer el mateix, reduirem el nostre impacte ambiental sobre el planeta? L'economista britànic William Stanley Jevons pensava que no. L'any 1865, Jevons va publicar La qüestió del carbó, on es relata un fet ben curiós. Quan James Watt va millorar l'eficiència de la màquina de vapor de Thomas Newcomen, el consum de carbó, en comptes de reduir-se, es va incrementar. L'explicació de la paradoxa de Jevons és força senzilla. Al reduir-se la quantitat de carbó que es necessitava per unitat de treball de la màquina de vapor, utilitzar aquestes màquines era més rentable. Per tant, es van començar a trobar noves aplicacions a l'ús de la màquina de vapor. Quina és la conseqüència d'això? Clar, per una banda, sí que és cert que el consum per cada màquina era menor, però el consum global de carbó va augmentar considerablement. Avui en dia segueix passant més o menys el mateix, perquè, per exemple, tenim la tecnologia LED, que permet il·luminar utilitzant molta menys energia i, clar, li trobem noves aplicacions com començar a fer torres de llum. La sostenibilitat és com un tamboret. Si no té les tres potes, deixa de ser sostenible. Una d'aquestes tres potes és l'eficiència, però també cal tenir en compte la coherència i la suficiència. Al parlar de coherència em refereixo a imitar els propis processos de la biosfera, ja sigui com a captació solar, el reciclatge, etc. I en quant a la suficiència, no és res més que limitar voluntàriament el consum de recursos. Vegem un exemple d'equilibri entre eficiència, coherència i suficiència al barri de Sant Cosme. Estem a Centre Esplai. Llavors, Centre Esplai és un edifici d'un gran ús social aquí al barri de Sant Cosme, del Prat de Llobregat, en el qual tant hi ha una part dedicada a oficines de l'entitat nostra, la Fundació Catalana de l'Esplai, com una part dedicada a l'ús social com a alberg i com a centre de formació i de coneixement de l'entorn natural i social d'aquí del Prat de Llobregat. En el Centre Esplai no tan sols s'ha apostat per l'eficiència i la coherència, fent un edifici que utilitza moltes tecnologies per reduir el consum de recursos, sinó que s'ha tingut en compte els treballadors i els usuaris de l'edifici, perquè eren conscients que si es feia un mal ús d'aquest edifici, de poc haurien servit totes les inversions en tecnologies eficients que han fet. Per incidir en la suficiència, es va crear una aplicació que, per una banda, permet visualitzar totes les virtuts de l'edifici, com l'orientació, els sistemes d'il·luminació, les energies renovables, el reaprofitament de l'aigua, etc. Però, molt important, per altra banda, mostra a l'usuari quin paper juga ell com a persona en el funcionament global de l'edifici. Hi ha un sistema domòtic que captura les dades, les tenim, bàsicament ens informen de com està funcionant l'edifici, però per altra banda hi ha tot un sistema de comunicació amb els usuaris que siguin conscients de com va aquest sistema de funcionament de l'edifici. Per tant, volíem involucrar a les persones en la gestió de l'edifici. Per nosaltres és bàsic, perquè diferents usos, diferent permanència a l'edifici, diferent participació. I per tant, entendre com era l'edifici col·lectivament, com funcionava, quines dades teníem, permetia regular pautes de conducta, normes, millores que pot fer l'usuari de cara a entendre el funcionament de l'edifici. Veient la importància que tenen els usuaris per al bon funcionament dels edificis, haurem de confiar que una bona certificació energètica no motivi el seu mal ús.